Busques el prompt perfecte? No existeix. Almenys a la primera. El secret no és encertar-la, és iterar. Planteja, prova, analitza, refina i repeteix. Escriu un text curt, valida la sortida i millora-la. T'explico un exemple express en 3 rondes. Versió 1. Escriu un correu comercial. Versió 2. Actua com un redactor comercial. Escriu un text breu per un director general escèptic. Fica els beneficis en punts. Versió 3. El mateix correu, però delimitant 90-110 paraules. A l'assumpte limitem a 45 caràcters. I fem una sola crida a l'acció i evita superlatius. Veus el canvi? El mateix objectiu, més context, més criteri i una millor sortida. Tracta els prompts com versions. Versió 1, versió 2, versió 3... Cada ronda puja la qualitat. Vols la plantilla d'iteració? Escriu iterar als comentaris.